ja vaig dir prou, està aquí, o tu o jo. Va denunciar el seu fill que la maltractava. El 8% dels joves que passen per la justícia juvenil és justament pel comportament violent amb els pares. Hem parlat amb pares i fills que fan teràpia per sortir-se'n a Girona, un dels dos centres que hi ha al país. El 8% dels menors catalans que passen per la justícia juvenil ho fan per haver maltractat els seus pares. I aquests menors van a parar a centres separats de la família per reconduir aquests comportaments. A Catalunya hi ha dues unitats que els tracten, a Barcelona i a Girona. I aquí, a Girona, a partir d'ara, podran fer també teràpies en un pis fora del centre de menors. Ja vaig dir prou, hasta aquí, o tu o jo, perquè m'hagués fet mal algun dia. Avui per avui, o jo diria a la gent que estigui passant per aquesta situació, que no se sentin culpables, perquè jo al primer moment jo em sentia, vamos, destrossada per dintre de pensar, has denunciat el teu fill, vaya mare, no? Però avui en dia ho puc dir amb el cap ben alt que si fos avui ho faria molt abans, perquè no tinc paraules d'agraïment per tot el suport i per totes les teràpies, tot d'ajudar el meu fill quan l'han ajudat d'aquesta manera. I on l'han ajudat és a la unitat d'atenció a menors d'entre 14 i 18 anys que han comès delictes de violència cap als seus pares i que ara tenen un nou espai, aquest pis. Aquí hi arriben per ordre del jutge i molts per problemes amb estupefaents. Per factors externs, però perquè tenen un seguit de mancances o personals o de salut que els ha conduït a tenir una escalada de violència o una conducta molt disruptiva dins l'àmbit familiar que s'ha fet insostenible, tant per ells com per als seus progenitors. I és a partir d'aquí que ja entra justícia o els pares han cregut entrar en el cercle de justícia per trobar un recolzament i una ajuda. La violència contra els pares o les mares està relacionada amb conductes molt impulsives i que algunes vegades amb problemes de salut mental detonades o agreujades pel consum abusiu de drogues i principalment com es detecta de marihuana. Per tant, no es pot banalitzar el consum, no es pot banalitzar el consum quan parlem de menors. En aquest nou espai hi viuen 6 menors, entre ells la Valèria, a qui li queden pocs mesos de teràpia. Abans era un martiri, ara és superpositiva. Estic molt bé amb la mare, amb el pare, els estimo molt. Els he aprengut a valorar molt més del que no els he valorat mai. I res, els estimo molt.